20 estius gaudint de la cultura popular al carrer havien de celebrar-se amb una gran festa i la Pegatina és el grup festiu per excel·lència que no podia faltar en aquesta celebració del Garito. No són potser el grup que ha vingut a Cardedeu que més ha explotat des que han vingut. A més, hi ha gent del Garito que té molt bona relació amb ells, són amics personals, i se'ls va demanar a veure si volien venir. I bueno, són un grup que té un caché molt elevat i van guardar molt bon record de Cardedeu i van estar disposats a venir. El Garito va escollir un grup que ja havia vingut en els seus inicis i que ara ha assolit un gran èxit situant-se com el grup català amb més internacionalitat. I això ha sigut una mica la dinàmica del Garito de tots aquests anys, no? Portar grups i companyies desconegudes o semidesconegudes o semi-amateurs o semiprofessionals i que llavors han despuntat, no? I fa 20 anys va començar una gent per canviar una mica la dinàmica d'aquesta festa major, que només hi havia el Ball d'en Balat i que ens agrada que hi sigui i que hi sigui seguint durant molts anys, però que la festa al carrer doncs, es trobava a faltar i aquesta gent va intentar doncs, canviar-ho una mica i vam començar a fer petits espectacles i ara, doncs, mira, 20 edicions després doncs, està ple d'actes per gent jove, per gent menuda i per gent gran i per tots els gustos. Un grup que ja havia visitat Cardedeu amb anterioritat i que sempre s'ha mostrat agraït amb el poble que l'ha portat en diverses ocasions. Va ser una de les associacions, una de les poques associacions de Cardedeu que va apostar per nosaltres i molt contents, no? Vam fer dos concerts per Festa Major aquí a Cardedeu, hem fet diversos concerts clandestins al Tarambana i també vam fer un concert a la Sala Sarau d'aquí de Cardedeu. I molt contents de que ara tornar-li això, no? Al Garito, la gent que va apostar quan la Pegatina ningú apostava per ella, no? I ara que nosaltres podem moure una gent, pues, tornar-li i festejar amb la gent del Garito, que són col·legues nostres, i fer que avui sigui una nit de celebració i una nit de festa. Acostumats a les grans masses que mou actualment la Pegatina, el concert al Centre Cultural va ser un concert íntim on el grup es va mostrar predisposat, com ho fa sempre, a portar molta festa i diversió. Enguany celebren el seu desè aniversari amb una gira que porta per títol Lloverà i Lloveré, on recullen els seus èxits en un espectacle on el públic no pot parar de ballar i cantar. I és que la Pegatina, si per alguna cosa es caracteritza, és per la seva vessant més festiva. Capaç de fer moure milers de persones, a Cardedeu van aconseguir que el públic no parés de ballar en tot moment. Des del primer minut del concert, l'escenari es va convertir en un espai que dona lloc a l'espectacle. Are you fucking ready, girl?